L'àrea de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació impulsa dos cursos d'especialització tecnològica dirigits a persones en atur i empreses que vulguin fer el salt al mercat d'internet. Una tercera proposta és la creació d'un portal comarcal per a l'intercanvi d'experiències en l'aplicació de noves tecnologies als processos de producció. El primer curs amb 5 hores diàries durant 5 mesos és el més intensiu de tots. Unes 25 persones en atur, prèviament seleccionades, es submergiran en el llenguatge PHP pel desenvolupament d'aplicacions web, la base per a la construcció de Facebook o Wikipedia. Es tracta d'un curs fet en col·laboració amb la Fundació Telefònica i que acredita el 100% d'inserció laboral. El segon curs s'impulsa junt amb la CECOT i es tracta d'un programa de suport a les empreses que es vulguin introduir-se en el mercat online. S'imparteixen diverses matèries de sensibilització i acompanyament per a les empreses que decideixin introduir els seus productes a la xarxa. La tercera acció formativa, sorgida del Pla de Desenvolupament Industrial, és la creació d'una comunitat virtual d'empreses. Liderat per Sant Quirze del Vallès i amb la participació de Barberà, Sabadell, Montcada i Rubí, l'objectiu és que les empreses puguin intercanviar tot tipus d'informació i experiències sobre les noves tecnologies aplicades als processos productius.